Sant que davalli amb força sobre tots nosaltres, sobre el doctor Oliver que es parlarà i sobre tots nosaltres que sapiguem escoltar amb un cor ben disposat el que l'Espírit ens vulgui dir a través d'ell. Estic segur que durant aquests dies escoltarem moltes paraules i molt interessants. Paraules il·luminades i il·luminadores de la gran paraula del Senyor. Per això em sembla que té molt sentit que comencem aquests dos dies de reflexió escoltant aquest gran tresor que és la paraula de Déu, la Bíblia. Anem a escoltar-la ara un trosset. Lectura dels Fets dels Apòstols. La vinguda de l'Espírit Sant el dia de Pentecosta. En complir-se el dia de Pentecosta, es trobaven tots plegats en un mateix lloc. I tot d'una se sentí del cel una remor com d'una ventada impetuosa que es girés i omplí tota la casa on es trobaven asseguts. Els aparegueren unes llengües com de foc que es destillaren i es posaren sobre cada un d'ells. Tots foren aleshores omplets de l'Espírit Sant i començaren a parlar en altres llengües segons que l'Espírit els donava d'expressar-se. A Jerusalem hi havia jueus que residien, homes piadosos de totes les nacionalitats que hi ha sota el cel. Així que es veu aquella remor, s'aplegà la multitud i es produí una confusió entre ells, perquè cadascú el sentia parlar en la pròpia llengua. Esbalaïts i meravellats, deien, no són galileus tots aquests que parlen. Doncs, com és que cadascú de nosaltres el sentim en la nostra pròpia llengua materna? Parts, medes, elamites, els que habiten a Mesopotàmia, la de Judea i la de Capadòcia, el Pont i l'Àsia. La Pamfília, la Frígia, la Pamfília, l'Egipte i les contrades de Líbia de prop de Sirena. I els vinguts de Roma, jueus i prosèlits, cretens i àrabs, que els sentirem proclamar en les nostres llengües la grandesa de Déu. I els valents, tots i perplexos, es deien uns a l'altre. Què vol dir això? D'altres, però, reient-se, deien, és que estan plens de gust. Paraula del Senyor. Senyor, tu ens veus aquí vinguts de diferents pobles. Veus els nostres cors i saps millor que nosaltres mateixos tot el que tenim dins. Dóna'ns amb abundància la teva llum, la teva força. Fes que sapiguem parlar sempre a tot arreu on anem el llenguatge de l'amor, que és el llenguatge que entén tothom.
us ho demanem, Pare, per Crist, Senyor nostre. Amén. Invoquem ara tots l'Esperit, cantant aquest cant, l'Esperit de Déu, Home de l'Univers. L'Esperit de Déu, Home de l'Univers, l'Esperit d'amor més bon de tots que nos dimos. L'Esperit de Déu, Home de l'Univers, l'Esperit d'amor que ens dona força d'estimar. Benvinguts sigueu tots en aquesta casa. Considereu-la de veritat com a vostra, perquè ho és. Jo fa un any que hi soc i ja me l'estimo. I soc amb el repte de convertir-la en un centre d'espiritualitat. Deixeu que us confessi una cosa que encara no havia dit mai. Quan llegeixo el cartell que jo mateix hi vaig posar allà al creuament de la carretera que hi fiqui centre d'espiritualitat, sento de veritat una gran responsabilitat i una gran pobresa. Aleshores li demano a Déu que si em fa que sigui un centre de l'Esperit i no puc pas fer-ho, no? I us demano a vosaltres que m'ajudeu també sempre, que ho sigui, amb els vostres suggeriments, les vostres iniciatives, donar-la a conèixer, esperava poder-vos donar un petit paper que la presente, suposo que no el donaran avui l'imprenta i no el poden donar. Us asseguro que seré l'home més feliç del món si de veritat aquesta casa s'arriba a convertir en això, en un centre d'espiritualitat. És a dir, un lloc que ajudi a millorar la qualitat de vida humana i la qualitat de vida cristiana de les persones. Ho desitjo de tot clar. Però sé que sol no ho fem. Perdoneu les deficiències de la casa, en trobarem moltes, les limitacions que té. A poc, anirem arreglant, i esperem tots els vostres suggeriments per fer-ho. Aquí enfront mateix, hi ha una porta, després hi ha una altra porta, i hi ha un oratori, on podeu anar a pregar si voleu. Sortint de la casa, de l'escala gran, travessat al pàrquing amb els cotxes, a la dreta, hi ha una altra escaleta que porta com un jardí tancat, on podeu anar-hi, si voleu passejar, descansar, pregar, que voleu. He demanat que el restaurant estigués sempre obert, el bar estigués sempre obert, per les begudes, per si voleu telefonar, que us faci falta. Serveis els teniu aquí, sortint a la dreta. I endivineu que estic molt agraït a Déu, qui a través dels seus àngels em va fer conèixer fa poc temps el doctor Antoni Nuri. Déu sap el profund afecte que sento per ell. I com li agraeixo de tot cor el que hagis volgut aquí animar-nos aquestes trobades. Tens molta feina, la sortida aquest matí a les 7 de Mallorca, acabarà i tornar a la via Bernari, classes a Madrid, classes en un lloc en un altre, t'agraïm de cor aquest esforç que has fet i desitjo que Déu te'l pagui amb abundància. No me'l presento perquè us diria una quantitat de títols que molts ja coneixeu, d'altres potser els coneixeu, però penso que no us faria cap favor de dir-vos. És, no sé, pensaré en l'Antoni de Bel, és com si us volgués explicar una miqueta que és un birranci molt bo, pel més que parli ell i que així em pugueu anar acostant. Li donaré de seguida la paraula. Permeteu-me que acabi oferint al doctor Antoni Oliver un petit obsequi que vol ser un record d'aquesta trobada. És la imatge del Sant Crist sobre una fulla de la tardor que ens rodeja. He pensat també en vosaltres. N'hi ha un exemplar per cada un dels que sou aquí
i et trobarem el moment oportú per donar-lo. Jo voldria que fos aquesta cosa material un record de tot l'invisible, l'immaterial que veurem aquí aquests dies i sobretot del compromís que farem. Recordem que el títol és Ser cristià cristianament i jo el primer tinc de convertir-lo. És obra d'un bon amic escultor, el Jaume Fernández, que aprofito per agrair-li, que l'ha fet amb molt carinyo i amb molt interès. Res més. Qualsevol cosa que us faci falta, em teniu a la vostra disposició, sentiu-vos amb llibertat a la casa, és casa vostra, i demanem a l'Esperit que ens ajudi a tots que aquests dies siguin ben rics. Gràcies. Estimats germans i amics, ja no sabria dir ben bé amb quina emoció comença aquesta celebració i aquesta trobada. A tots, al Josep i a tots els altres, us agraeixo que sigueu aquí i espero que tots junts sapiguem trobar un camí que ens condueixi fins a viure cristianament el nostre cristianisme. Però, malgrat aquesta emoció, certament cada un de vosaltres haurà de posar un esforç perquè ens entenguem bé, que el meu català, com veus, és mallorquí, i suposo que almenys la conjugació dels verbs serà diferent, i quan un es deixa dur de l'empenta de la paraula, no es mira massa amb allò que diu materialment. Vull dir que si feu una mica d'esforç d'entendre els verbs, sobretot la manera de conjugar mallorquina, no tindrem dificultats per entendre'ns. Sí, podria haver-n'hi amb el contingut. Ara hem demanat a l'Esperit Sant que sigui aquí i certament que l'Esperit Sant tindrà una llarga i forta tasca per fer que allò que ell voldria dir passat per la meva veu no es rompi ni s'esqueixi massa. Jo no voldria esqueixar ni una sola de les paraules de l'Esperit Sant. I podríem començar així. Allò que Sant Lluc ens conta del dia de la Pentecosta és un miracle, però un miracle que, com Sant Lluc era molt dolent, polissot, en Mallorca, molt mala intenció, va fer que la seva presentació de la realitat de la Pentecosta, l'Esperit, que en forma de llengües de foc, passa fins al cor dels apòstols i ells comencen a parlar. I quan parlen els apòstols, tothom els entenia. No que parlessin diferents llengües els apòstols, no, ells parlaven la seva llengua. L'arameu o el grec, possiblement. Però tots, àrabs, grecs, romans, egipcis, tots els entenien perfectament. Això és un miracle. Que una persona parli una llengua i els altres l'entenguin amb la seva pròpia llengua és un miracle. Això suposo que passarà avui, si l'Esperit Sant vol fer el miracle, i passa sempre al llarg de tota la història de l'Iglésia. I si no passa, és que l'Esperit Sant no hi és. Noies, i l'Esperit de Déu omple l'univers. Si l'Esperit Sant no hi és, l'univers és buit i mort. I la Bessa Lluc, que és tan dolent, diu que sí. Tots els entenien amb la seva llengua. Saps què vol dir això? Que quan una persona és cristiana, té un estil de vida tal que tothom l'entén. I quan un cristià ha de triar i esbrinar les paraules, el gest que vol emprar perquè l'entenguin, i l'estudia i els atreu de molt endins, però de fer un esforç vol dir que el cristianisme no és ben viscut. Els dolents, els apòstols aquell dia, sense cap esforç, de cap classe, es feren entendre bé de tots aquells que els escoltaven. Però succeïa que tots se'n meravellaven. I com és que sent grecs, o romans, o egipcis, o de Creta, entenem tots en la nostra llengua allò que ens diuen. Com serà això? Sant Lluc diu, què vol dir això? De manera que davant d'un miracle sempre hi ha una pregunta. Què vol dir això? I uns deien,
Estava plen de mostra, o de vi bo. Havien pogut bé els apòstols, pensava en ells. Doncs sí, sí. És que l'Esperit Sant, quan és dins el cor d'una vida, la fa tota fermentar i la fa tota com baix dels efectes d'un bon vi. Això d'una banda. A l'altra banda, i continuo encara en Sant Lluc i en la seva dolentia, encara d'altra banda vol dir que quan l'Esperit Sant hi és, ell, l'Esperit Sant, se fa assequible, se fa entendre, s'aboca i cap a dins qualsevol llengua. I això molts de cristians no ho han entès. L'Esperit Sant és l'Esperit Sant. La veritat és la veritat. Uah. Si trenca, tu ja ho veuràs. Això no ho fa mai l'Esperit Sant. L'Esperit Sant cau dins un grec. I s'hi troba bé dins el grec, si el grec és bo. I el grec entén l'Esperit Sant i en viu de l'Esperit Sant. I cau dins un romà. I el romà l'entén com a seu, l'Esperit Sant, que dins del grec també era seu, del grec. I cau dins un cretense, no dins un grec. I dins aquest cretense l'Esperit Sant també s'hi troba bé i en fa meravelles. Això vol dir sempre. I ho devia dir davant d'una comunitat, o escrivia per una comunitat que sabia pensar que era petita, menys comunitat, més petita que aquesta nostra. Com per dir, quan l'Esperit Sant ve i arriba, se l'entén sempre. Ara bé, germans i amics, l'Esperit Sant d'avui està entre els cristians, està entre nosaltres, certament que està entre nosaltres. L'Esperit Sant. I quan està entre nosaltres, l'Esperit Sant, com el donem a entendre? Com el fem entendre? Encara n'hi ha de cristians que pensen que les veritats són sempre les mateixes. I és cert. L'Esperit Sant fa més de, poden posar un 1 aixecat a tots els zeros que puguin posar. L'Esperit Sant des de sempre és el mateix. Però mai es manifesta de la mateixa manera. Té infinites maneres de manifestar-se. I si som fills de l'Esperit Sant, hauríem de trobar interminables maneres de manifestar-se. I avui els cristians tenim un problema. No sabem parlar de Déu. I allà on parlant de Déu, no ens comprenen ni ens entenen. I a vegades fem malbé encara allò que diem, perquè després de parlar de Déu, la gent que ens escolta se'n va més perduda que no abans d'escoltar-nos. I el Sant Lluc, que era dolent, diu, tots l'entenien de tal manera que cada un l'entenia a la seva manera. I deien la gent, i no parlen aquests els apòstols amb el seu idioma. I com és que l'entenem els grecs com a grec, i els romans, els llatins com a llatí, i els de creta com a cretens, i els de... Com no pot ser mai? Ara ens hauríem de demanar a nosaltres, i com és que l'Esperit Sant és entès en el segle XIX, decimonòmicament, i en el segle XX, vigèsimament, o vigèsima secularment, i en el mil·lenni que començarà, l'Esperit Sant serà entès i comprès com dins el tercer mil·lenni? Com pot ser mai això? I així és. Això és la mateixa meravella del dia de la Pentecosta. L'Esperit Sant no té problemes per manifestar-se, però tots hem de saber que allà on cau l'Esperit Sant, hi cau d'una forma de receptacle humà. L'home rep l'Esperit Sant en la mesura de l'home. I un home que obri una finestra, rep l'Esperit Sant per la finestra, i l'home li rompe una ala o dues. I un home que obri de pit en ample les portes de la casa gran, l'Esperit Sant ve entre com un torrent de llum i d'aigua. I aquell que obre les portes amb por i amb temor, l'Esperit Sant hi arriba i hi tremola a dintre. I aquell que rep l'Esperit Sant d'una forma estreta, tancada, esclerotitzada, fàcil, momificada o rutinària, no rep l'Esperit Sant. No rep l'Esperit Sant. De manera que una persona molt bona que se clou i se tanca, no rep l'Esperit Sant.
i una persona molt dolenta que s'obri rep l'Esperit Sant. Això, germans, és la presentació de l'Esperit Sant, que no necessita presentació i que certament amb aquesta presentació haurà perdut totes les plomes, totes les que té. Jo no voldria, però sí que és necessari que meditem així, com que avui, aquest dia d'avui sobretot, és un dia d'entrar, diguem, de veure si l'Esperit Sant arriba. És un dia d'entrar, jo voldria que tots poséssim davant d'ell les portes obertes de pint en ample i una gran humilitat. Humilitat. L'Esperit Sant ho pot tot, menys una cosa, i és destruir o forçar la llibertat de l'home. Això no ho fa mai. No ho fa mai. De manera que nosaltres, cada un de nosaltres, amb la seva llibertat, és més fort que l'Esperit Sant. I per això, si no tenim oberta la porta i no tenim humilitat, l'Esperit Sant no hi pot fer res dins nosaltres. El gran misteri de tota la història nostra, de la humanitat, d'aquests 2 milions d'anys d'història de l'home, la gran realitat i el gran miracle és que Déu hagi sigut un de nosaltres. Déu s'ha encarnat i va posar la tenda seva entre les nostres i va habitar entre nosaltres, diu Sant Joan. I aquest Déu, quan va venir en el món el dia de Nadal primer, no va venir de qualsevol manera, va demanar permís a l'home per arribar. I ho diu també Sant Lluc, que és tan dolent. Una vegada un àngel, a Sant Lluc li agraden les plomes, i posa sempre coses per el sant i àngel, tots els animals de ploma li van dir. Un àngel es va presentar a una donzella, a una loteta de 14 o 15 anys, a Nazaret, i li va explicar una mica, seràs mare, ja ho sap. Però ella, aquella donzella, es va meravellar tot i es va esbaleir i va fer una pregunta. Les preguntes són sempre indiquen que Déu és prop. Quan tu vas per la vida donant respostes, sabent coses, pot anar ben tot sol, sense Déu i funciona. Però quan Déu s'acosta i està a prop de la vida, sempre aixeca preguntes. Un àngel s'apareix a la verge de Nazaret. No és un àngel de Déu, és un dimoni que passa. Ja ho veurem. Si aquesta verge pregunta, és que Déu és prop. I de fet, l'àngel va explicar unes coses que la verge no va entendre i a sorgir ella, de 14 anys, ja va dir, tan petita i tan no reolida, va fer una pregunta. I com mai serà possible això si jo no tenc home? Si ha preguntat, és que Déu havia arribat a dintre. Després d'aquesta pregunta, l'àngel segueix explicant com fa Sant Lluc, però no explica res, no explica res. Però la verge va fer com ara hauríem de fer nosaltres. Vull pensar i dir, no comprenc res, no n'entenc ni una paraula, però sé que Déu està prop de mi. I sense més va dir, mira, jo sóc l'esclava del Senyor, que es faci segons tu em parles. I aquell moment va arribar a Déu per sempre a la nostra història. I es va fer un de nosaltres, perquè la verge li va obrir la porta. Perquè va ser humil. I si hagués dit de verge, com diríem nosaltres, pensava en una noia de 14 o 15 anys avui en dia, tu seràs mare. El primer que farà aquesta noia serà, mira, dia l'àngel, em firmes un paper perquè ja has d'explicar a la meva mare com és això, perquè d'aquí uns quants mesos serà ben evident. I el meu pare em pot rompre la cara amb una galtada. I si està més complicat el meu nòvio, ja em diràs com li explico. I si és casada, encara pitjor. El meu marit, com li dic jo, que li surten banyes. Esclar, firma-m'ho, però si no m'ho firmes. Però que seria honest que ho fes així. La verge, no. Clar, que amb la pregunta que havia feta, ella sentia que les petjades, el caminar de Déu, era prop d'ella i se va refiar de Déu. I va dir, que es faci, segons tu em dius, segons la teva paraula. Aquesta humilitat, aquesta capacitat de posar-se a disposició de Déu és el lloc de la terra on s'obri el sol i on s'hi colga el lleó d'una cuita que tots esperen que no tenia. De manera que obrir-se a Déu mai perden res.
Per això, amb humilitat, aquest dematí, intentarem aprofitar tot allò que som i tot allò que sabem com un sol, perquè Déu, a l'Àngel, a l'Esperit Sant, hi colguin una llavor nova. I he pensat que per aquests 3 dies farem una explicació que no serà explicació, una lectura del nou catecisme. Això ningú se l'esperava. De manera que ara tornem a veure, ja està. El nou catecisme és molt conservador, és la doctrina clàssica de l'Iglésia, i si ara hi fessin la veritat i l'esplendor, encara més clàssic, encara... Bueno, està molt bé. Si és clàssic o no, ara no ens interessa, però sí que ens anirà molt bé d'aprofitar el catecisme. I voldria recordar, que ho faré a la pissarra, el catecisme té 4 parts que sí com a mètode d'explicació i de reflexió són ben útils. La primera part és allò que creiem. Això es diu el credo. Allò que creiem. I què és el que creiem? Això es pot dividir fàcilment o subdividir, per tant, què és creure en Déu, és el ben clàssic, no tingueu por. No, el clàssic és terra fèrtil per sembrar. Allò que es va avui en dia dir el clàssic és etern i no es pot tocar. Si no es toca, no es produeix. És terra fèrtil i hem de sembrar. Però és terra fèrtil. Per això hem de recordar, hem de treure a la llum tot allò que duim i portem dintre de nosaltres, que són segles i segles de maduració cristiana i humana per de compte. Vull recordar que allò de Chesterton que és tan bo. N'hi ha que es creuen que ser cristià vol dir a ser fiel al depòsit que hem rebut. Quantes vegades ho diuen i quantes vegades ho ha dit la Santa Mare de l'Església. A ser cristià vol dir ser fidel al depòsit que has rebut. Només que tens un depòsit, un rebost i en treus les coses. I en treus. No n'hi fiques cap mai la que els veus totes. Això diria egoisme, però mira, que se'l deposa. I n'hi ha que s'ho pensen així, i ho critiquen. És urgent que tornem al depòsit de la fe i de la tradició. I invoca la fe i la tradició com un depòsit, com un rebost. I en el rebost hi ha les coses que es conserven, les conserves. La fe és un conserva, doncs. Un pot, una llauna, on hi ha sardines i on hi ha conserves. N'hi ha que s'ho pensen en gran, encara. Això és una infidelitat total al mensatge de Jesucrist. Ai de vosaltres que us valeu de la tradició per... Això és Jesucrist. Hem de tenir molt cuidat d'estar molt alerta amb la tradició. Si és tant com deia. Tradició no vol dir que els vius són morts. Aquest que em va fer la tradició, tu, fill meu, has de ser amb el teu avi. Això vol dir que els vius són morts. Hauríem de viure els cristians d'avui com el temps del Concili de Trento. Fa 500 anys, vol dir que hauríem de ser 500 anys vells, morts. Tradició no vol dir que els vius són morts. Si tu d'un diu em fas un mort, no invoquis mai la tradició. I molt de cristianisme d'avui, del final d'aquest segle, és tradició de mort. Invocant el passat per obligar la gent a fer la seva cabana i la seva casa dins el passat o sobre el passat. Tradició no vol dir que els vius són morts, sinó que els morts són vius. Això és Chesterton. És a dir, que dins mi, tots els morts, tots des d'Adam i Eva, que eren el meu padrí i la meva padrina, no, els meus avis, tots els morts estan dins mi, empenyen i criden perquè volen sortir, guaitar el món i guaiten a través dels meus ulls. Tots els morts, això és la nostra responsabilitat. I 2000 anys de cristianisme ara canten i empenyen dins el nostre cor. De manera que tradició no vol dir que ens hem de morir i tornar 50 anys enrere. Vol dir que hem de recordar que tots els morts cristians que portem dintre són vius. I no tenen més manera de guaitar en el món i de viure el món que els nostres ulls i la nostra vida. Ho hem pensat qualque vegada. El teu padrí, el teu repadrí, els avis, i els avis del segle XIV, del XIII i del VIII, tots aquells que van viure el cristianisme, són vius.
això és tradició, i viven dins de nosaltres. I som nosaltres els ulls i les mans i el cor pels quals ells guaiten i empenyen a la vida. Per això, ara que veurem allò que creiem, el credo conté Déu, Jesús, Jesús que és a la vegada Déu i home, llavors té la creació. Ho passo aquí per no posar abans de Jesús, però toca posar-ho abans perquè Déu és creador del cel i de la terra. I després, això ho hem d'allargar una mica, l'home, que sóc jo, les persones humanes i tot allò que mou dins la seva vida i espera. Per tant, la vida i el final de la vida que es diuen novícies. Això és el credo, la primera part. La segona part del credo és allò que celebrem. Això ja ho deixo aquí perquè demà tornarem on són els sagraments i la vida cristiana sacramental, a la paraula. El tercer punt és allò que observem, que són els manaments, i la quarta part, que no, segurament no el podrem tocar, és l'oració, que certament, sense cap dubte, és la part millor i més nova del catecisme. Podríem dir que tot això d'aquí ja estava fet, això és tradició, tot això és terra on l'Esperit Sant hi va habitar i la va fer fèrtil, però ja és d'altres temps, en canvi la forma d'explicar l'oració sí que és absolutament nova. I ara començarem. I començarem amb una pregunta. Si Déu és prop, hem de preguntar. Creiem. Jo crec en Déu. I quan la fe meva conté Déu, jo crec en Déu. Jo agafo Déu del poso dintre. Aquest Déu, etern, intocable, pare de tots, creador del cel i de la terra, quan entra dins mi, com hi entra? Igual que hi va entrar a dins Sant Pere i Sant Pau fa 2.000 anys. Igual que entra en el meu veïnat, en Sant Josep, que està aquí, o entra dins mi d'una forma única i irrepetible, que és que entra dins mi. En teologia, els teòlegs atrevits s'atreveixen a dir que si Déu no està dins mi, com dins mi, per mi Déu no existeix. Així de seriós és aquest. Si Déu està dins tu i dins mi, d'una manera igual, o dins tu o dins mi, Déu no existeix. Perquè Déu és personalíssim, i quan entra dins una persona a la vegada, agafa la persona, pel bessó, el pinyol de la persona, per l'essència de la persona. De manera que si Déu entra dins mi, no entra dins mi i m'entra, no ho sé, per la gargamella, pel cor, pel pulmons, no, entra dins el cub, dins la bodega, més endarrerit, en aquell punt i lloc, fondíssim, on jo sóc jo, i ningú més és jo. En aquest punt és on Déu m'agafa i on Déu es fa mi. De manera que si un creu en Déu, solament creu en Déu si tradueix d'aquesta manera. Jo crec en Déu. I això per mi vol dir que el bessó més viu de la meva vida, el pinyol més essencial de la meva vida, està habitat i tocat per Déu. Si no, no. És a dir, si Déu posat dins mi, no es tradueix en una forma de vida pròpia i personal meva, aquest Déu no em serveix per res, no existeix per mi. I ja començant, els cristians d'avui vivim cada un vitalment, personalment, aquest Déu. Creure en Déu vol dir això. I aquest símbol apostòlic, i després ni sent el constantinopolità, 325-381, aquest símbol, volia dir més encara. Jo crec en Déu, que és el creador del cel i de la terra. És a dir,
Jo crec en un Déu, crec en un Déu, que si el deixo entrar dins mi, crea dins mi tot un cel i una terra, que són més grans i més lluminosos que tot el cel i la terra que estan fora de mi. Emerson deia, ho diré en castellà, perquè ho deia molt bé, està molt ben traduït i que es canviarà molt. Emerson deia, hay otros mundos, però estan en este. I este no vol dir este mundo, vol dir este mundo. Tots els mons reals i possibles estan dits. La grandesa de l'home l'hem de subratllar una vegada més. No hi creiem en l'home, ara ho farem. No hi creiem en l'home, el negam. Sí que no s'estirar molt, dient jo, és que tu no saps amb qui parles. Això ho fa molt bé. Però després no sabem ni qui som, ni qui és el veïnat que parla de nosaltres. Hi ha molts d'altres mons, però tots em caben dintre. Déu, aquest Déu en qui jo crec, és Déu creador. Quan vol dir que Déu dins mi es fa creador. Si jo, de tot allò que toco, abans per la vida, estimo, per exemple, no faig una creació, Déu no és creador dins mi, l'he mort. Déu és creador, allà on toca Déu, crea, fecunda. Déu és el més fecund de tot. I crea el cel i la terra de tal manera que dins mi estan el cel i la terra i sobretot estan dins mi ja el cel i la terra que esperem, perquè esperem un cel nou i una terra nova. Ara que està de mal de parlar del Papa, això és un text de Papa, és de Sant Pere. Esperem un cel nou i una terra nova. Molts esperen que això acabarà amb un esclafí, rebentarà tot i no en quedarà res. En les nostres mans creadores, del moment que Déu està dins nosaltres, ara mateix estem creant un cel i una terra nous. D'aquest que tenim, d'aquesta terra que tenim, d'aquest cosmos que habitem, en feim un de nou, un cel i una terra nou, on habita la justícia i la pau. És a dir, allò que de veritat esperen, ho estan fent amb les nostres mans. Això és Déu, creador. Crec en Déu. Continuarem una mica. Aquest Déu que és creador, a la vegada que està dins mi, està dins mi com creador del cel i de la terra. Això vol dir que si Déu, aquest Déu que m'habita, és creador del cel i de la terra, em torna una altra pregunta. Si aquest Déu que m'habita és el que amb un amor immens i amb unes mans de milions d'anys ha fet el cel i la terra, la pregunto la següent. Si aquest Déu creador del cel i de la terra m'habita a mi, com he de caminar jo pel cel i per la terra? Puc anar pel cel, per la terra, i mirar des d'aquí, des del Sant Crist, aquesta plana tan immensa i tan hermosa i tan verda que teniu aquí, i dir, sí, sí. No crec en Déu, creador, si això ho ha fet Déu. I mira els anys que li ha costat de fer-ho. O tu vas per la terra i dius, ara aquesta garriga, aquest boscos, m'interessa fer-ne paper i em fas paper. I fas una devastació del cosmos, de la Terra. Déu ha creat la Terra. I si tu ara poguessis despenjar una estrella del cel i fer-ne negoci de l'estrella, quan n'hi hauria que ho faria? Déu ha creat el cel i la Terra. De manera que l'ecologia, que ara comença, està de moda, però que està, comença encara. L'ecologia és immensa. Mireu per on comença, mireu per on va. L'ecologia que ara està de moda, ara ens obri una porta sobre la creació. L'home no pot rompre ni trencar una rosa. Clar que la pot trencar, té un poder i una força i una representativitat damunt la terra. Però ara facem la teoria. L'home no pot rompre ni trencar una rosa sense motiu. Sense rompre i trencar una part de la creació de Déu que l'habita a ell com a creador. Està clar, per tant, l'home que va per la creació matant la creació mata les facultats creatives que té i per això té tan poca creativitat. Això d'una banda. És que encara hi ha més.
Déu no solament és el creador del cel i de la terra, Déu que habita en mi, de la qual neix una ecologia, sinó que també és Déu creador del cel i de la terra, tal com són dins la història. És a dir, Déu va crear aquesta terra, però no com és, sinó com va començar, i la segueix creant fins que la conduirà al final, tal com acabarà, que ja he dit que no acaba, acabarà sent nova. I Déu va fer tota la creació del cosmos, tot el cosmos, on tot és una meravella i una cançó. Hauríem de recordar que els pagans, d'això en sabien més que nosaltres, en Pitàgores, Plató sobretot, i Ciceró en el somni, en Scipionis, ho varen recordar sempre. L'univers és una simfonia. L'univers canta. L'univers és una forma musical. El teorema de Pitàgores és una relació, precisament, de distàncies i un acord, un acord. De bota nusa i els dos costats són un perfecte acord. I això no és que una figura de tot l'univers. Tot l'univers canta. De manera que si Déu, creador de l'univers, va crear un univers no estrident o no silenciós, sinó ple de cançó, on se pregunta si Déu habita en mi. I quan Déu toca surt un univers sonor, Déu dins mi és sonor. Per tant, una estridència, un crit, segueix parlant en teoria, una estridència, un crit, una cosa lletja que neix dins mi, no és de Déu. La vida és harmonia, és un acord, és una simfonia, és una cançó. De manera que Déu, que crea la Terra i que crea l'univers, els crea cantant i cantant. Ja sabeu tots que la música és la més inestable de totes les arts, perquè solament existeix en el temps. Les simfonies de Beethoven estan totes escrites, però no se poden sentir, sinó s'exploren dins del temps, una nota per a l'altra. La més temporal de les arts és la música. I justament aquesta és la simfonia, és el to de tot l'univers. De manera que Déu crea un univers amb evolució, que fa música mentre va i ve, mentre corre d'una banda a l'altra. Aquesta terra, Déu la va crear com era, la manté com és i la farà i la fa com serà. Aquest Déu viu dins mi, el Déu de la història. I nosaltres som fills del Déu de la història. Ja n'he parlat una mica i haurem de tornar a meditar una altra vegada. Tu creus en Déu a dins la història o dins la fossilització? Tu creus en el Déu, creus igualment en el Déu que et varen explicar en la primera, la catequesi de primera comunió? Sí? No creus en el Déu de la història. Aquest Déu no existeix per tu. Hi ha molta gent abans d'arribar a nosaltres. Si tot això és així, ara ens hem de preguntar qui és l'home, aquest punt d'aquí. Qui és l'home? I si Déu, del qual no hem dit res, més que és creador i que viu a dins nosaltres, Déu, aquesta idea de Déu dins nosaltres ja s'està posant de moda una altra vegada, ja hi va estar una temporada, però l'edat mitjana ens va treure una mica Déu fora, i Déu era exposat d'una forma transcendental. El Déu és imminent. Allò més viu que cada un tenim dintre de nosaltres és Déu. Allò que fa que jo sigui jo i no me dispersi dins el no-res i dins el buit és Déu. Allò que fa que quan jo estic aclaparat i esclafat em neixi una nova il·lusió és Déu. I allò que fa que quan jo me trobo amb un amic m'hi sento bé i em sent com una flamada de llum que em creix per dintre, és Déu. I allò que fa que jo sigui capaç de projectar la meva vida i pensar què faré demà i què faré l'any que ve i com serà el segle XXI, això és Déu. Déu viu dins nosaltres. Déu no està lluny de cap de nosaltres, com deia Sant Pau. Això és Déu. I si n'hem parlat així tan ràpidament és per arribar en aquest punt que serà el final d'aquesta primera intervenció. Qui és l'home?
El primer que diu el credo, i això és molt important, està molt ben pensat el credo, eh? I eren pescadors, pescadors tradicionalment a Silvan, però en sabia. I encara un de nosaltres, que a través de la mare ens arriba a Déu, ens arriba per la part femenina, és a dir, la part dreta. Saber té dues parts. Aquesta part dreta és la part global, la part sencera, la part sintètica, la part de visió, la part de juntura, unió de les coses, a través de la dreta, de la part sintètica, ens entra Déu. I això què vol dir? Què vol dir? Penseu en l'altra part. La part esquerra és la part masculina, la part de la filosofia, la part del silogisme, la part del fil. No? Tu tires d'un fil i ve tot. Això és pensament. El pensament és un fil, és lineal. Això ho tenim a la dreta. En canvi, la capacitat de veure cap una intuïció. Ara ho comprenc, això ve per aquí. Enamorar-se, això entra per aquí. T'enamores, no saps per aquí, n'hi ha motius de cap classe, moltes vegades. Això entra per aquí. I d'acord per aquesta part, la part de visió, de simpatia o d'antipatia, d'enamorament, la part de copsar les coses en síntesi, això es diu Déu, precisament. Ho direm una expressió de Harvey Cops, que ens servirà molt durant aquests dies. Religió, religió és la unió de l'home amb Déu. Religió vol dir que tot té sentit. Tot té sentit. Tot té sentit. Ara que siguem aquí nosaltres i no uns altres, té sentit. Pot ser per penitència de vosaltres i per goig meu, tot això que és possible, però té sentit. Tot té sentit. Quan un home entén que tot té sentit, un dia bo i un dia dolent, una història bona de passar, com fa 200 anys, una història mala de passar, com la d'avui, quan un home entén que tot té sentit, aquest home creu en Déu. Déu és el sentit de les coses. Veu de com Déu ens entra per una intuïció, per un enamorament, per una simpatia, per una profecia, tot això és el caire de la lletra, el caire femení. Quan Déu es va fer home, va venir a través d'una dona. I de llavors s'ha, cada vegada que Déu arriba, arriba a través de la dona. Això les dones van decebre perquè la seva responsabilitat. De manera que els homes ens enrentem les mans del problema de l'ateisme. No tenim cap culpa. La culpa és de vostès. Però ja he dit que tots tenim un costat femení. De manera que Déu es va fer home, i es va fer home a través d'una dona. Però encara volíem preguntar una altra vegada. Eh? Això és interessant. De manera que, si Déu va arribar, això es pot dir de mil maneres, en directes o quatre, però les facin voltes. Si Déu va arribar a la humanitat un dia, sabeu el que significa això? Que Déu arriba a la humanitat. Vol dir que l'humanitat no està tota sola, ni està fora de sentit. Vol dir que de llavors Déu és aquí i ens guia, i ens empeny, i ens condueix fins a la meta que tots volem, i ens viu, i ens canta a dintre. Si Déu va venir un dia a la humanitat, va venir a través d'una dona. Si Déu està en nosaltres i viu en nosaltres, és gràcies a una o a la dona. Ho hem pensat qualque vegada. Però dic que volia fer una altra pregunta. Déu és aquí gràcies a una dona, és a dir, a un home. Això té molta importància. Si Déu viu entre els homes, és gràcies a l'home. Sàbiga a qui dec, en qui dec, tal punt de teologia, tal punt de vivència, tal punt de felicitat. Perquè ara més o menys ho sabem quan penses en un llibre, en un professor i en un amic, però sí, també ho diré tal cosa, en aquest treball, en aquest treball. Bueno, però és que duim infinites coses que es deuen unes a David. Tu ho coneixes, de que ho coneixeràs, i sabràs allò que li deus. I a Abraham, i a Sèneca, i a Juli César, que posa nasa, és igual, i tu, clar, totes aquestes veritats que arriben han passat per mans de teòlegs, han estat predicades, han estat repastades, han estat repensades, tot això ha arribat a mi. De manera que amb allò que jo dic i sé i soc, hi tenen part milions i milions de persones. Tots els morts viuen dins mi.
com hem dit abans. Però ara aquí volia dir una altra pregunta. Déu arriba a l'home a través de l'home. Va ser Maria el que ens va donar Déu. Déu va arribar a través de l'home. Però la pregunta és, i per què ve Déu? Si Déu ve, quin motiu, quina meta, quina proposició té a dins del cap Déu quan ve l'home? No es podria haver deixat tots sols Déu i no vindre? Déu ve, ho diré una mica simpàtic, així no ens cansarem tant. Déu està en el cel, això ja està mal dit, perquè el regne de Déu està dins nosaltres, però Déu està en el cel. I clar, abans de crear, abans de la creació, Déu vivia feliç. Vivia feliç, alerta, que Déu en si no és feliç. Déu és amor. I l'amor sols és feliç quan es dona. De manera que Déu no seria feliç si no es pogués donar. Però com que Déu és amor, si no es pogués donar a ser amor, no seria ni Déu. Exactament, no seria ni Déu. Per això Déu no és feliç fins que té en qui donar-se. Però si Déu es vol donar d'una forma completa, no es pot donar més que a Déu. Per això no són les tres persones del Santíssim Trinitat. Si Déu fos un, no seria Déu. Déu són tres. Déu són tres. Si al final tenim una mica de temps, que ho direm d'una forma molt maca, això és que és molt maco, és una... Dones, si ara qualcú ens estranyia i ens digués, tu digue'm, què penses de Déu? Qui és Déu? De Déu no sabem res. A Déu no el coneix ningú, diu Sant Joan. No sabem res de Déu. Una cosa sabem, que és amor. I l'amor és donar-se. El que estima es dona. El que estima no menja, no devora, es dona. De manera que si Déu és amor, es dona. De Déu sabem una cosa, i és que Déu és aquell qui es dona. De manera que Déu que no es dona, no el farem copsar mai. Un Déu infinit, etern, arraconat en el cel, allà desintès de les coses humanes, que Déu no existeix, no ho farem entendre. De Déu sabem que és una dàtiva, una entrega constant i contínua. Això és Déu. Però aquesta entrega constant i contínua és tan essencial en Déu que la Trinitat és precisament un Déu en el qual Déu és el qui es dona, el qui rep, el Pare i el Fill, i l'acció de donar, que és l'Esperit, el d'infinitiu. Déu no pot ser Déu si no es dona, i per donar-se necessita les persones de la Santíssima Trinitat. Ara passem a nosaltres. Déu que era feliç en el cel, però ho era perquè són tres i no perquè és un dol. Déu no és feliç. Déu, en singular, no és feliç. Déu és feliç perquè són tres persones i hi ha una circulació. Aquesta paraula és de Sant Bernat, de Sant Tomàs. Hi ha una circulació entre Déu d'amor i circula, per això és feliç Déu, perquè circula. El que no circula, no és feliç. I per això una teologia que no circula, no és feliç. Ni pot anar per mig, perquè no circula. La història és essencial, una vegada més. Per què Déu va venir a la Terra? Déu que era feliç en el cel. Un dia va crear l'home, ara ho dic de forma simpàtica. Va crear l'home, va pastar l'home i va sortir l'home. Va sortir per una llarguíssima evolució, volguda per Déu i estimada per Déu des de sempre. Això es diu alfa, i aquest alfa comença molt enrere. Hem estat el primer bessó de tota l'evolució, ja érem allà nosaltres, perquè Déu va començar a crear perquè l'home arribés. I una vegada arribant l'home, Déu en el cel es devia preguntar, i ara com li contaré jo amb aquest recent llegat arribat, amb aquest menut, com li contaré jo qui sóc jo? És un problema per Déu. Com és un problema per nosaltres, tens un infant petit, ara com li explicaré jo amb aquest infant qui és Déu? El problema és de catequesi. Doncs Déu tenia un problema de catequesi i va pensar, suposo que durant molt de temps,
Ya en aquel menú de petit que acaba de arribar, en aquest animalet posat dret, com li comptaré jo, senyor? I bé que se'l va pensar. I al final va tenir un acudit i va endevinar, Déu. I va dir, perquè l'home sàpiga qui sóc jo, no veig altra manera de dir-li més que una, fer-me home com ell. Això diu l'encarnació. L'encarnació és la revelació de Déu. Revelar vol dir dir-nos qui és ell. De manera que quan Déu va voler dir a l'home qui és ell, no va tenir més acudit que fer-se home. Conseqüència, estic explicant això, conseqüència, l'home és allò que Déu s'inventa quan Déu vol dir que és ell. De manera que Déu me va inventar a mi per dir-li a vostès qui és ell. I cada un de vostres el mateix. Ho han pensat, això? L'home és allò que s'inventa Déu quan vol dir a l'home qui és ell. De manera que en tota la creació hi ha un lloc privilegiat i únic on Déu me diu qui és ell, i és l'home, el meu germà. No ho sabem això, i fa 2.000 anys que es va dir. No, encara se van inflar la cara de galtades en el peinat. I encara se van matar per Somàlia o per Jugoslàvia. Això és manca de cristianisme, de visió de la grandesa de l'home. Quan Déu va voler dir a l'home qui és ell, qui és Déu, es va fer home. L'encarnació és una revelació de Déu. L'home, per tant, per Déu, és aquell lloc privilegiat on Déu es revela i es diu i ens diu qui és. Però encara hi ha més. La mateixa proposició es pot dir d'una altra manera. Déu va dir, jo diré a l'home qui sóc jo. I li diré de l'única manera que em pot entendre i que ja ho sé dir, i és fer-me home. Ja és Déu que s'adona, això ja és Déu que s'adona de l'home. Fer-me home. Però resulta que una vegada que Déu es fa home, l'home es fa aquell lloc on Déu ens revela qui és ell. És dir, i repeteix, l'home és allò que Déu crea per dir-vos qui és Déu. Sabem com tot el que vol dir. Déu crea l'home per dir-vos qui és ell. Però una vegada que l'ha creat, l'home, al mateix temps que em diu qui és Déu, ens diu qui és l'home. Ho acaba de dir, qui és l'home? Aquell lloc privilegiat on Déu se revela. I Déu se revela a l'home. De manera que l'home són els punts de conjunció. Això ho diu el catecisme a l'oració i ho diu magníficament bé, molt bé. Déu crea l'home per revelar-se. Però Déu no mos pot dir qui és ell sense dir-nos a la vegada qui és l'home. De manera que l'home és la revelació de Déu i la revelació de l'home a través de Déu. Així que, en el credo, si entenem bé qui és l'home, la vida i l'economíssims, que ara diré amb una paraula, si entenem bé qui és l'home, entenem qui és Déu. Sant Joan, la primera carta diu, a Déu mai no l'ha vist ningú. Això també és important, perquè està ple el món ara de gent que ha vist Déu. Home, tots són visions, arreu tothom veu. Això són els heretis, ja va veure Santa Teresa, si veuen Déu són les novícies i els morts de fam. Exactament, no. És un problema d'estómac, Déu. Sí, sí, certament. Visions i visions, i Déu parla. Ja ho diries en Pau, ben bé. Déu ha parlat ja. I ara ens parla per l'esperit que viu dins de nosaltres. Les revelacions i les visions són necessàries quan hi ha problemes de fe. Els qui viuen de Déu no necessiten visions, ni en solen tenir massa. Ho dic perquè, justament, el moment d'incredulitat, tothom té paraules noves que dic, tothom té visions. A Espanya, a cada racó d'Espanya, hi ha aparicions de la Mare de Déu, o d'àngels. En què ve tot això? Si qualcú afegia una sola jot
a tot allò que ha sigut escrit anàtema seu. No hi ha res que afegir. Déu no pot dir ni paraules, jo les puc trametre, però revelació, el que és manifestació de Déu, està dit a tota. Déu viu dins l'home. Per això, com Sant Joan, a Déu mai no l'ha vist ningú. De manera que té que el veuen, ja sap, estan fora del cristianisme. I no, Déu és invisible, sí. I no, no hi ha accés a Déu, sí, Sant Joan continua. Déu mai no l'ha vist ningú. Aquell que estima el seu germà, aquest coneix a Déu. De manera que Déu és conegut a través de l'amor. Per aquí, perquè Déu s'encarna. Déu es fa carn per dir-nos qui és ell i alegrar per dir-nos qui és l'home. És a dir, Déu no pot dir qui és Déu sense dir a la vegada qui és l'home. Es donen compte de l'importància d'això. Déu no ens sap dir qui és Déu sense dir-nos a la vegada qui és l'home. De manera que ningú coneix Déu, això ho diu Jesucrist, sinó a través de l'home, o a través de mi, de Jesucrist. I de manera que ningú coneix l'home, sinó a través de Déu. De manera que si aquell que es diu ateu ho fos de veritat, al mateix temps ens diu, això no ho entenem ningú, però ho acabo de dir, ens diu que és absolutament incapaç d'entendre l'home. Els ateus no solen ser ateus, però si ho fossin, seria molt seriós. Un ateu que diu, jo no conec Déu, ni crec que sigui necessari ni bo conèixer-lo, està dient a la vegada que ell no coneix l'home ni li interessa conèixer. Per això l'ateisme i l'antihumanisme van plegats. Quan una persona no estima l'home, camina cap a l'ateisme. I quan una persona nega Déu, camina cap a matar, a fer malbé l'home. I això ho sabem de l'encarnació. Déu no ens pot dir, almenys no ens vol dir, Déu no ens pot dir qui és Déu sense l'home, sense fer-se home. I Déu no es pot fer home sense dir-nos qui és Déu. Per això, no hi falta la revelació de Déu, sinó a través de l'home, aposta Jesucrist, és home verdader. I no hi pot haver visió de l'home, sinó a través de Déu. Déu viu dins la realitat de l'home. Doncs el credo, això com he dit en la situació d'aquests dos dies, arribem a un home que no està acabat. Aquestes dues fletxes indiquen dues coses. El credo no acaba en la venguda de Jesucrist i l'encarnació de Jesucrist. Venen llavors els novíssims i la vida de l'home. La vida de l'home com a cristià són els sagraments i la vivència dels manaments, que ho veurem més en van. I ara veiem aquest final que es diu els novíssims. Curiosament, ja he dit que el credo mereix estudis llargs i a part. El catecisme els fa bé, no els fa massa clàssics. Per acabar el credo, comença, crec en la Santa Mare Església, en diguem les paraules, és que l'home necessita l'Església per a l'home, i després crec la comunió dels sants, també en parlarem, la remissió dels pecats, la resurrecció dels morts i la vida eterna. Aquí acaba l'home. Això és l'home en camí. Per tant, un home que es tanca ja no té accés a l'eternitat. L'home és essencialment home perquè camina. La pròxima reflexió és aquesta que hem de fer. L'home és home perquè camina. L'home que no camina és un fòssil, és un animal, és una planta, és una pedra, però no és un home. Un home, l'home del credo, camina fins a la seva meta i al seu destí. I quin és el destí de l'home? La vida eterna. I la vida eterna és el destí de l'home com home. No una vida eterna deshumanitzada. Aposta el credo ha posat la resurrecció de la carn. La nostra carn, com la terra, espera una carn nova com espera una terra nova. No és que no el cerri, perquè també mos han pensat els cristians, el cerri serà en l'esperit. Sí, en l'esperit, però el meu esperit no sóc jo. Jo no sóc l'esperit. Jo sóc cos i ànima.
I tot jo sóc cos i ànima. Per tant, jo com home no em salvaria si no se salvés el meu cos i la meva ànima. I per això esperant la resurrecció de la carn, ja veurem què significa això, perquè ja l'estan celebrant entre nosaltres, i la vida eterna, la qual és impossible sense la resurrecció de la carn. I aquesta resurrecció de la carn vol dir que com ara el nostre cos, ja ho veurem a continuació, el nostre cos és un lloc de trobades, de convergències, és un punt de relacions. Ens relacionem a través del cos, dic que ho diré a continuació. I en el cel ens relacionarem a través del cos. Bé, en síntesi he volgut dir com a presentació d'aquestes jornades de reflexió, amics i germans meus, que el credo ens ofereix una gran porta oberta. I és una gran porta oberta antiga. Antiga de 2000, de 1800 anys, per dir-ho ràpidament. Una porta antiga on es conté la gran veritat. Déu viu dins mi, creador de totes les coses dins mi. Segon, Déu es va fer home per fer-nos entendre que a través de l'home arriba Déu i per fer-nos entendre que una vegada que ha arribat a través de l'home se'ns manifesta. Déu no té més manera de revelar-se que encarnant-se i per això l'home és aquell lloc on Déu es revela i es manifesta. I cada un de nosaltres té obligació, si no ens home, de ser un lloc on Déu es manifesta. Ho saben els qui neguen Déu. Ho sabem nosaltres, els cristians, que anem pel carrer sense pensar-hi massa. I és ben possible que una persona que no es coneix i es troba amb nosaltres, Déu tingués predestinat i volgués que mirant-nos a la cara ens ves cristians, la cara sense paraules, i es convertís. Si tu has fet una mala cara en aquell moment en què vas aquella persona, ja no has estat per ella revelació de Déu. I qui sap quins problemes li estàs creant en aquella persona, total, perquè en aquell moment tenies mal de queixal i has fet mala cara, que no l'havies de fer. La revelació de Déu a dins l'home. I aquest home, a més, té una dimensió de tal categoria que és presentat en el credo, al final, els novíssims, les darreres coses que ara es diuen, és presentat en el credo com un home que camina des de les coses que té fins a les coses que espera. Ben convençut de que les coses que té no són més que la promesa de les coses que espera, però també ben convençut de que les coses que té, la terra que ara jo manejo jo mateix, les coses que té són l'única terra fèrtil i fecunda possible on ell pot sembrar les coses que espera. De manera que aquell home que se desintén de les coses que du entre mans ara, se desintén de l'eternitat. I aquell home que va seriosament per la vida, seriosament i alegrement, ple d'esperança per la vida, tocant allò que toca, el seu ofici, el seu ministeri, la seva professió, la seva finestra de treball, tocant el que toca, però tocant-lo amb il·lusió, i està sembrant el novíssim, la resurrecció de la carn i la vida eterna. Ja veieu, estimats amics i germans, que no es pot parlar de les coses de Déu sense parlar de les coses de l'home. I sobretot que en aquest final del segle XX i a principi del segle XXI estan obligats, empesos per Déu, obligats, perquè tot allò que creiem, esperem i celebrem sigui un testimoni. El món es mor de fam, de Déu i d'eternitat. Encara no ho sap bé, però ben prest vendrà reclamant els seus drets. El món es mor de fam i el pa que el món espera el tenim nosaltres dins del rebost. El tenim nosaltres. El tenim nosaltres. D'altres poden acostar el món i el poden acostar fins al cristianisme com veurem. Un cristianisme que hauríem de viure d'una altra manera perquè sigui un testimoni cristià. Si aquest dematí hem arribat a explicar... Thank you.
reflexión que ahora seguirá ya es una reflexión. Hoy de matí hem fet una exposición del temari de dos días de reflexión. Esta es la primera. Y haremos una reflexión sobre el hombre. ¿Quién es el hombre? ¿Quién es Tomo? Que deia el salmista. ¿Quién es el hombre? Pero lo haremos desde un caire filosófico muy pur, que no nos interesaría gaire bé, y desde un caire vital, antropológico, en toda la profundidad de la antropología actual. Es decir, desde un caire que ens ha de comprometre. Es pot fer parlar de l'home, sobretot filosòficament, sense treure massa conseqüències. Però quan estem a les acaballes del segle XX i no sabem bé encara com serà el segle que ve, la pregunta és essencial i vital. Qui sóc jo? Qui és l'home? I li dic que la resposta no pot ser sinó un gran i sever compromís. Això no és una lliçó, no és una teoria, l'home, és una tasca. I com que hem dit abans que Déu se revela a través de l'home, ara ens hauríem de preguntar ben seriosament: Déu se revela a través de mi? Perquè està clar que l'home revela a Déu en la quantitat i en la qualitat en què és home. Si Déu se revela a través de l'home, és que, perdoneu-me, però és que expliquem les coses i no ens n'adonem d'allò que deia. Déu se revela a través de l'home. Això vol dir que com més home hi ha, més Déu se revela. Ja està, ens hem acabat de lliçó, ja està. Però també vol dir que quan l'home és defectuós, i sobretot si és contrafet l'home, Déu no s'hi revela o s'hi revela malament. Penseu una mica més encara. Quan Déu va poder dir qui és ell, es va inventar l'home en el qual ell especialment se revela. També a través de la creació, ja ho hem dit molt ràpidament, però s'hi revela a través de la creació. El Vaticà primer, fa més de 100 anys, ja va veure això. A través de la creació Déu s'hi revela, però especialment es revela a través de l'home. Però no basta d'això, sinó que hauríem de pensar bé que si Déu se revela a través de l'home, filosòficament, allà on hi ha un home, Déu s'hi revela. Per això, pot ser valent, doncs allà on hi ha un home, Déu s'hi revela, ja està. Tu poses un home, no, no basta així. Allà on hi ha un home, Déu s'hi revela. Però és que l'home és moltes coses que no són home. No perquè encara no sigui un home. Nosaltres som vegetals, com els vegetals. Però a mi el vegetal és humà. El vegetal és home. Una herba que està dins mi, en la part meva vegetal, és humana. Em refereixo no a l'home en si, sinó al vegetal, a l'animal, a la pedra. Déu se revela a través d'ells, però ara es concentra la revelació a dins l'home. I hem de dir, no basta que l'home com un conjunt de coses estigui aquí perquè Déu s'hi reveli, perquè hi ha moltes coses dins l'home que fan nosa a Déu per revelar-se. I és no el que l'home té d'enrere de la creació prehumana, sinó allò que l'home té de no humà. Ho facilito. Dins mi hi ha moltes més coses que no són jo que coses que són jo. I per això sempre he de pensar que quan me presento, presento, dic, aquests són jo. Dic una mentida, amb un 80% o 90%, i si som massa, amb el 100%. Quan jo presento, dic, aquests són jo. I te mostro.
te mostro 70 o 80 coses que no són jo. I 10 o 3 o 4 que són jo. T'estic enganyant un bon 80%. Doncs bé, Déu no se revela a dins d'aquelles coses meves que no són jo, no s'hi revela. I per això, si jo sóc un 80% de mi, Déu se revela en el 20% que sóc i s'amaga, se tapa, dins del 80% que no sóc. Això és el compromís d'aquest matí i ho hem d'entendre, ho hem d'entendre. No basta que hi hagi un home, sinó que hi ha d'haver home, qualitat d'home. Si anem a cercar la proposició una mica més lluny, trobarem el mateix. Jesucrist, Déu es va fer home, i Jesucrist és Déu i home, Jesucrist està a la terra, va vindre a la terra per salvar l'home. Primera consideració. Bueno, primera, no, cap. Jesucrist està aquí per salvar l'home. I això que vol dir? Que Jesús és el salvador de l'home. Perfecte. Ara podria repetir tota la teologia i queda ben clar, però ningú em plorarà ni riurà massa. Sí, Jesús està aquí per salvar l'home. Mira, que bé. Primera conseqüència. Si Jesús és el salvador de l'home, vol dir que Jesús és salvador. Això està ben clar. De l'home vol dir que com més home hi hagi, més Jesús salva. I que com manco home hi hagi, manco Jesús salva. Ah, de manera que si jo vull salvar un home, lo important és posar-hi home. A vegades que ofereixes a Déu un home i ofereixes més resistència que presència. I la resistència a Déu la pot rompre si tu el deixes una mica en llibertat, però si no, la resistència és resistència i presència és presència. I jo puc ser un home on la resistència és 90 i la presència és 100. Déu. Aquest Déu, que són presència, que són voluntat d'obediència, Déu ho salva. Això sí, Jesús salva l'home. Primera conseqüència allò per la nostra proposició. Com més home allà, més Jesús salva. I què vol dir? Si hem dit que en tots, sobretot quan comencem, hi ha més negatiu que positiu d'home, i això pareix que molts no ho saben. I hauríem de meditar, no se pot invocar l'home. Heidegger, que era brutal, de no tot allò que camina sobre dues cames és humà. Perquè n'hi ha que et pensa que vas a tenir figura d'home, però això home no era. Hi ha moltes figures d'home que aparenten que són homes, però no ho són. I per allà on jo sóc capaç de matar un altre criminal, o d'enganyar un altre, o de ser ignorant consentidament, per aquesta banda no sóc home. No, encara no ho sóc, ho puc arribar a ser, i ho he d'arribar a ser, però encara no ho sóc. I per tot allò que jo tenc defectes o vicis que porto dins mi, per aquesta zona de vicis, jo no sóc encara. És a dir, la salvació de Jesús no ha arribat aquí encara. Si ho volguéssim dir en un mapa geogràfic, diríem que hi ha molts de continents dins cada un de nosaltres on els conqueridors, ara no està gens de moda d'això, però ho tenim bé, no? On els predicadors del cristianisme encara no han arribat. Hi ha una Amèrica de base de 1492 dins mi, a on el cristianisme encara no ha arribat. Continents sencers. I igual que ho podria assenyalar amb el dit aquests continents. Per exemple, la meva professió, jo com a metge, faig el que trobo. I ho creiem, si no hagués dit metge, però que em sap greu tirar pedres, però els polítics, avui, en aquest país, tenen ben clar, diuen i proclamen que com a polítics no tenen res que veure en cap religió. Així els surt. Això és una barbaritat. De manera que el tema de relació amb Déu, molt transcendental que és l'home, per tu com a governant no té cap sentit. I què és això governant? Administrar
hisenda, l'economia, les carreteres, això és... Ho dic per citar un exemple, perquè tots, possiblement com a política, ho faríem igual de malament, no ho sé. Però la teoria no, la teoria no. I qualcú de nosaltres, ja que deixem els polítics en pau, podria pensar i dir, jo a l'Iglésia sóc un bon cristià, però en família faig el que trobo. Bueno, si faig el que trobo com a cristià i estic ben format, ho he dit molt bé, però si això vol dir me'n desintent de la meva fe quan jo duc els teus infants, això ja és un error. I jo quan faig de metge no tinc res que veure amb el meu cristianisme, o quan faig de misser o quan faig d'enginyer. Ho poso al revés i veuran la conseqüència espiritual que això té. Tu fas d'enginyer, i és un bon cristià, vas a missa el diumenge, fas els sagraments, bateixes els teus infants, et fas casar per l'Iglésia, és un bon cristià. Però com a enginyer, no sé, un dia has fet un càlcul malament, has fet un pont de 200 milions de pessetes i quan estava acabat se'n ve per avall el pont. Tu diràs, això té que veure amb els meus estudis, però no amb la meva religió. N'estàs ben segur d'això. Un mal enginyer, un mal enginyer, en culpa seva, un mal enginyer pot ser un bon cristià. La teva religió no parla si has de tornar els diners d'aquest pont o no els has de tornar, o si has de fer un segon pont gratuïtament. No te'n parla de la religió. I jo tens un advocat que fas perdre un plet de 200 milions de peles. No té res que veure la teva religió amb aquests 200 milions de peles. És possible que el cristianisme et digui, mira aquest pobre home que ha perdut 200 milions de peles amb un plet que tu has perdut per ignorància. Domenys que pot fer és tornar-li 200 milions de peles. Esteu client, eh? El món està ple d'advocats cristians. I ho fan, això. I el món està ple d'enginyers cristians i tornen el cop més del govern si els cau un món. I el món està ple de... I ja podríem començar a pensar en nosaltres mateixos. Jo com a... Cada dia et posi una zona. Jo com a pare de família, com a abogat. Una senyora, jo com a dona de casa, quan faig el dinar, quan faig la casa neta, tenc relació amb Déu, té relació això amb la meva religió, sí o no? Aquell home que pot separar en la seva vida l'ho humà i l'ho diví és un gran intuïtiu. Sap separar l'ho humà i l'ho diví, però no és cristià. L'ho humà i l'ho diví no es poden separar en cap zona. Deia Sant Pau, allò que abans estava separat i eren dos, va vindre Jesucrist, va tirar baix la paret d'enmig, com el mur de Berlín, ben igual, va tirar per... Va fer de les dues coses una. De l'ou humà i l'ou diví va fer una sola cosa. En Jesucrist, Déu i home són la mateixa persona. No es pot separar aquí Jesucrist. Aquí és com Déu i aquí és com home. No. Els teòlegs medievals s'ho pensaven que no havien separat. Si Jesucrist curava un malalt, actuava. I si Jesucrist menjava una pizza, no n'hi havia, eh? Com home, com home menjava. I com a Déu, no. Com home reia, i com a Déu, no. I quan feia un miracle, era Déu, però no era home. Això ho tenim molt clar medievals, però ara no és gens clar. I cada dia ho serà menys clar, perquè no es pot separar. No, no. Totes les accions de Jesús tenen transcendència divina, infinita. És que, això és el final de la xarra d'ara, tota acció humana té una dimensió divina, i no es pot separar. I aquella dimensió humana que no té dimensió divina no és ni humana. Per això, què se pot separar Déu i l'home a dins la seva vida? No hi té res de diví a dins la seva vida. I l'humà és molt baix, no és humà. Tornem al principi. Quan Jesús ve, salva l'home. Se tracta de la qualitat de l'home. Com més home allà, més Déu salva. I passant amb el tema d'avui de matí, si Déu se revela a través de l'home, com més home allà,
més Déu sabeu. Per això, quan l'home disminueix, per exemple, avui en dia tenim un problema d'humanisme grandiós. Quan l'home baixa, baixa Déu. Tot problema d'humanisme és problema de teologia. Feuerbach, que no era massa, eren sis ases en el segle passat, ja pensava molt bé, com va endavant, però ja va molt aquest problema. I deia, tota antropologia és teologia, i tota teologia és antropologia. Ho deia en aquest sentit, perquè deia, l'home, això també va molt bé perquè medita, és molt conegut, i m'agrada dir-ho molt, però va molt bé per meditar. L'home, com més petit és, com home, més creu en Déu, ja ho saps, els que creuen en Déu estan arreglats. I un home que no és res com home, aquest té una fe com a muntanyes. En canvi, si l'home creix, com més un home creix, menys creu en Déu. I el dia que l'home cresqués de tot i fos totalment home, no creuria absolutament en Déu. Per tant, la fe en Déu és un problema d'antropologia. La teologia és un problema d'antropologia. Allà on l'home falla, Déu creix. Allà on l'home creix, Déu falla. Tot allò que tu dones a Déu, a les rebates ho robes a l'home. Tot allò que tu dones a l'home, a les rebates a Déu. Veuen el que fa? Separar les dues coses. Això es feia mal ara fa 100 anys. I va tenir molta repercussió i encara els seus arguments els esgrimeixen i els usen molta gent avui en dia. I molts filòsofs que encara estan dins aquest territori de Déu i l'amo i s'hi senten perduts. Tornem a l'estat. Déu Feuerbach. Tot allò que tu robes a l'home ho dones a Déu. Per això els creients creuen molt en Déu, però són poc homes. I al revés. I per això els homes que s'afanyen per això, homes i per això, íntegrament, totalment, com més homes se senten, pensa amb els teus fills que van a la universitat, com més aprenen i més saben i més creixen com a persones, més es patint el racó que ho guarden per Déu. Déu ja no els acaba dins la vida, és perquè l'home és tan gran que ocupa el territori de Déu. I concluïa, per això no és necessari predicar contra Déu, no és necessari gastar pòlvora contra Déu, deia ell. Basta fer créixer l'home. El dia que l'home creixi i creixi de la canya que ell és, Déu haurà desaparegut, perquè Déu és un paràsit que viu de lo que l'home s'anella a si mateix. Per això, com més home hi ha, manco Déu hi ha. I com més Déu hi ha, manco home hi ha. Deia Feuerbach. Això sona molt malament, supòs. Us dic que sonàs molt malament, però ara tornem a la nostra conseqüència. Aquesta proposició de Feuerbach és una proposició típicament anticristiana. Però el curiós és que els cristians del segle passat no varen saber respondre. És a dir, que un filòsof pot arribar a fer una proposició típicament anticristiana que els cristians no saben atacar. Això demostra el poc cristians que som tantes vegades i quines zones tenim de cristianisme mort o ausent, a on encara no ha arribat el cristianisme. Déu se revela a dins l'home. Per això, com més home hi ha, més Déu se revela, exactament el contrari de Feuerbach. Feuerbach deia només una altra cosa que he deixat, i és que Déu no és res, només que la projecció de l'home quan l'home s'enfonsa a si mateix. Quan un home se sent desgraciat, infeliç i mortal, s'inventa Déu, que és benaventurat, feliç i immortal. Està clar. De manera que Déu no és més que l'home que se sent infeliç i s'inventa, es projecta els seus desitjos a Déu. I Déu creix i apareix gràcies a allò que l'home sap que ell no té. Jo sé que d'aquí a 10 anys seré mort. Bé, però Déu és immortal. Jo sé que sóc capaç de fer mal a l'altre, però Déu no és capaç de fer. Però que Déu no és res. És un invent que jo em faig quan jo considero les meves parts
dèbils que tinc com a persona i els projecto bé. I aquí cal fer la pregunta que jo volia fer. Ha d'entendre que quan l'home torna petit i petit, arriba que no es toca la humanitat, bueno, per cap part del seu cos s'inventa Déu. Pregunta, i com se li ocor a l'home inventar-se Déu? Perquè no s'inventa una altra cosa. I si l'home s'inventa Déu, l'home arrufat, l'home petit, esquifit, aquest home s'inventa Déu. Quan l'home s'inventa Déu, d'on s'atreu l'invent? I que és una pregunta vital. Quan l'home està esquifit, no aguanta bé, no pot sofrir aquesta petitó d'ell mateix. I s'inventa Déu que li surt de dins. L'home s'inventa Déu perquè el du dintre. Déu és allò més íntim que l'home té. Per això, com més l'home sigui home, més Déu se revela dins ell. Però ara encara hem d'escriure una altra cosa. Hem dit, com més home hi ha, més Déu s'acosta o més Déu se revela. I què vol dir com més home hi ha? O també què vol dir, això que ara dèiem, és possible que dins la meva vida, dins el meu ésser actual, jo sigui un 80% no jo i un 10% jo. I em dic que no, el 80% o el 90% que no sóc jo, Déu no s'hi revela. Aquesta zona meva que no és meva, aquest jo que encara no és jo, què volen dir quan parlem així? I ara us convido a fer un viatge a l'interior. També està de moda això, totes les modes són bones. Un viatge a l'interior vol dir que som convocats a entrar dintre de nosaltres mateixos. Però dintre de nosaltres mateixos com si fos una altra persona. L'home sap fer això. Això és l'antropologia. I és molt bonic, l'antropologia. Els animals això no ho saben fer. Si jo veig una cosa com a subjecte d'observació, jo sóc el subjecte i la cosa que veig és l'objecte. Quan vaig al teatre, jo estic assegut entre el públic i observo els actors. De manera que jo sóc el subjecte que observo i els actors treballen. Quan se tracta de l'home, quan se tracta de mi mateix, jo sóc espectador i actor, subjecte i objecte a la vegada. Quan jo parlo de l'home, jo parlo de mi. Qui és el que estudia? Jo. I què estudio? Jo. És curiosa aquesta acció humana tan típica. L'home és capaç d'agafar el pensament i en lloc d'apuntar-lo des d'ell, des de mi, cap allà, agafa el pensament i li gira la fletxa i l'apunto cap a mi. Jo sóc el qui estudio i allò que jo estudio és jo mateix. Això ho dic que això els faig. Que cada un amb el seu mateix pensament entri en si mateix i faci una exploració. Sobretot una mica endins, hi ha cordes de 10.000 quilòmetres, aquesta és la bona, per avall, fins a baix, fins a baix. En aquella zona íntima, que a vegades tan íntima que jo mateix, no la conec, ja comença a venir, que és allò que jo no soc, tot allò que jo no sé de mi, si ho soc, no ho puc administrar. D'això estic parlant. Agafa la corda llarga, baixa fins a baix de tu mateix, en aquell lloc íntim on tu ets tu. I on gairebé ningú pot baixar. Dic que gairebé, i potser tu mateix no has baixat. Aquesta expressió que diuen tant la gent casada, que et diu, sap què li dic? En aquesta senyora fa 40 anys que estic casat amb ella i encara no la conec. Això no ho diuen. Això també és veritat d'un mateix, d'un mateix. Estan fondo, tan endins allò que som cada un de nosaltres, que moltes vegades no ho coneixem i no hi hem baixat mai. Baixem-hi i veurem què. Hi ha un punt íntim, fosc, moltes vegades, a on jo sóc jo. És aquest punt des del qual jo entrec les coses més meves.
Això es pot observar, que curiós també, quan una persona es mor. Quan és viu no t'ho diu ningú, però quan és mort, la gent comença a dir, és que tenia una manera de conversar. Si hi ha una manera única de conversar, és la teva, te la creus, d'aquesta bodega que ara dèiem, de baix de tot. És que la seva cal·ligrafia era inconfusible. En el fons, allò rebia una carta i el sobre ja sabia perfectament de què era. Era d'aquella persona perquè és que escrivia aquesta cal·ligrafia irrepetible de les tres, o la trae, de dins, de l'home és poble, mateix. És que tenia una manera de mirar. És que tenia una manera de caminar. És que tenia una dolçura. De totes aquestes coses que quan un es mort recordant i que queden bé com a vives, són les coses més personals. Aquí es diu la persona. La persona és un lloc on tu ets tu i ningú més és tu més que tu. I d'aquest lloc íntim en surten les coses més personals de tu. Aquest lloc es pot ser un puntet íntim, profund. Aquell lloc on tu ets tu i ningú més que tu és tu, se diu la persona. I si ara tu fiques la mà i pots agafar aquest pinyal de tu i treure'l fins de fora, quan el treguis i miris, veuràs una cosa amb gran sorpresa. Aquell punt i lloc on jo sóc jo de veritat i d'on jo em trec les coses més meves, aquest punt és immens, infinit. És Déu. És Déu. Allò que fa que jo sigui jo és infinit. Perquè si fos finit, no seria jo. De manera que no és que Déu habita dins mi, és que jo sóc Déu dins mi. Sí, sí, jo sóc Déu dins mi. Sant Pere ho va dir d'una forma molt oriental, però molt bona i molt descriptiva. Que avui, si qualsevol predicador ho digués sense citar Sant Pere, encara el torraria. Perquè és molt atrevit. Sant Pere diu la primera carta, som carn, sang i herència de Déu. Som tres borrades i animalades, Déu no té sang, ni té carn, ni té hereus. Oh, sí, no ho sé. Herència, per de planta, la creació sencera. Però està molt ben dit. Perquè com fas entendre una persona que és de la mateixa família de Déu? Doncs diguem, que som carn i sang i heretat de Déu. Sí, és molt atrevit, però està molt ben dit. De manera que la sang de la meva sang i la carn de la meva carn i l'heretat de la meva heretat és Déu. Allò que fa que jo sigui jo és Déu. Sant Agustí, que havia fet aquest viatge, que ara estan fent, en el llibre 10 de les Confessions, diu, jo, Senyor, vaig durar una temporada llarga, que anava com a l'ofo, com a beneit, anava cercant-te per dins les coses exteriors. I un bon dia tu em vas fer, pegar una bufetada, i em vas fer entrar dins mi. I me'n vaig adonar per primera vegada que allò que jo, amb tant de delit i amb tant de pecat, cercava fora de mi, tot glatia i cantava dintre de mi. I te vaig trobar a tu mateix. Beneït de mi, beneït de mi, com dic, no estàs dient estúpid, doncs, beneït, s'entén, no? Beneït de mi, diu Sant Agustí, que jo com a loco de cercava en les coses exteriors, que pensant que jo pensant que les coses eren qualque cosa, quan, si tu no fossis en les coses que eren, senzillament aquelles coses no serien. És a dir, que jo te cercava dins unes coses que m'apareixien grans coses i no me n'adonava de que si les coses no fossin gràcies a que tu eres amb elles, aquestes coses no serien res. Totes les coses, i l'home sobretot, tenen espessor a dins Déu. Tenim espessor a dins Déu. Allò més íntim que jo tinc no és jo, sinó Déu. Això vol dir, doncs, que tot allò que jo tinc encara de limitació no és divin.
Pot ser divinitat, això veurem si ho deia, però no és diví. I per tant, Déu no s'hi revela. Ara, a dins, cada un de nosaltres, passem aquest examen de consciència. Hem baixat a l'interior. Quan tu converses, Déu se revela. Pensa en dos crits que has pegat aquesta matinada quan t'aixecaves del llit, quan te preparaven el cafè. T'has enfadat. Quan tu converses, quan tu parles, Déu viatja amb les teves paraules. I quan tu rius, Déu va amb el teu somriure. I quan tu estimes, l'estimació no hauria de parlar molt avui, perquè parlant d'amor és de trist. L'amor és absolutament infinit. És allò més gran que pot succeir a l'home en tota la vida. És Déu que se revela i se pica dins l'ànima. I és tan gran l'amor que si un estima, la creació té un altre aspecte i una altra cara. I si un no estima, la creació és morta, no diu res. Quan tu estimes, Déu se revela dins el teu amor. I quan tu converses de coses de cada dia, per exemple, de la política, per exemple, de lo malament que va al món, hi va Déu amb aquestes paraules, hi poses una punteta, una llum d'esperança en les teves paraules. I quan tu ensenyes, o quan tu fas de metge, o fas d'enginyer, o fas de misser, o fas de pare de família, o fas d'estudiant, Déu se revela en tot això. En tot allò que no fas ple d'il·lusió, Déu no s'hi revela. Ara ja tenim, em sembla, el punt vital on Déu viu dins cada un de nosaltres. L'home és aquell lloc privilegiat on Déu ens mostra la cara. Però ens mostra la cara a través de l'acció humana. Allò que feim de no humà no és manifestació de Déu. I un pensa la quantitat de manifestacions de Déu que estan apagant al llarg de cada dia de la nostra vida. I no serà que els homes d'avui se moren de fam de Déu, però ningú se'n parla, perquè en el mateix moment en què parlem de Déu, no parlem. Se pot parlar de Déu sense parlar de Déu. I se pot ser apòstol de Déu sense trametre Déu. I se pot ser, i al revés també, se pot no parlar de Déu i parlar de Déu. I se pot no tenir un aspecte religiós i ser profundament religiós. I se pot, doncs això vol dir el que va de parlar. Quan és que una persona revela Déu? Quan és home? Com més home, més Déu. I això què vol dir concretament? Vol dir concretament sempre sentir i viure que dins tota la nostra vida i dins tot el nostre actuar, tot és diví. No es pot separar l'humà i el diví, ja ho hem dit en el principi. Tot és diví. I si no, fem-ne un altre examen. Tu ets capaç d'anar per la vida preparant un dinar. Ara és l'hora de dinar i un té gana i hi pensa més. Preparant un dinar sense que allò sigui una presència de Déu dins la teva vida. Si és capaç, és mal cristià. Déu no va per la teva vida. Tu és capaç de somriure sense que Déu se manifesti. Va passar una pregunta més maliciosa, però sempre sense sortir del territori profund de cada un. Quan és que tu ets cristià? O quan ets cristià, ara és un abans perquè no haurem de parlar després. Quan és que tu reveles Déu a través de la teva vida? Jo crec que si no haguéssim començat com hem començat, haguéssim pogut fer un examen o un diàleg i fer una pregunta que és molt deliciosa. Quan és que tu reveles Déu en la teva vida? Quan és que tu ets cristià? La gent ho sap molt bé, que diu, quan vaig a missa els diumenges, quan congrego, confesso, quan faig la meditació, quan canto un himne de l'Església. Està ben dit, tot això ben dit, és veritat.
aquell cristià que és capaç de fer una llista de les coses cristianes que fa, no és cristià. La llista no es pot fer. Tu surts i guaites el mar blau que està tan hermós aquests dies, guaites el mar, t'estacies dues hores, passa el temps. I quan tornes de l'estací de la mar, dius, ara per tot el temps, millor hagués estat anar a missa i escoltar la missa. Això és una deformació de la realitat. Déu habita, Helena es viu dins tota cosa. I és urgent que descobríem això, he parlat d'ecologia abans i ara parlo de l'ecologia interior. És urgent que descobríem això, perquè l'home del segle XXI serà nou i diferent i més feliç gràcies a aquesta visió universal de la presència de Déu. Li dirà un nom que li digui, però Déu està en tu. Tu no pots matar una papallona sense pensar que Déu hi està dintre. No podràs matar, quan mates una puça, no el podràs matar. O pots matar una mosca. Però és presència de Déu. Tu has de saber i t'has d'interrogar abans què és el que faràs. Això ho has de fer, necessàriament. Perquè no hi ha distinció entre l'ho humà i l'ho diví. Ho volia dir al final, però ja ho dic ara i així me queda millor encara. Tota acció que tu fas al llarg del dia té una projecció eterna. No perdin el territori de dintre i faig una pregunta. Quan tu te moriràs, què t'enduràs? És la mateixa pregunta, però fa meditar des d'un altre caire. Quan tu te moriràs, què t'enduràs? Faci una mica de concentració. I cada un suposa que dirà, pues, les comunions ben fetes, per anar-se allà, les misses del diumenge, les confessions, les llimosnes que hauré donat a l'Iglésia, a l'Estat, no ho crec, però a l'Iglésia, les... Torno a dir-ho el mateix. Si ets capaç de fer una llista, t'estàs enganyant. Tu estaries conforme, tu no protestaries davant Déu, en persona. Si quan te n'anessis a l'eternitat, t'enduguessis això que acabo de dir, però Déu te digués, saps, aquells moments de contemplació del sol quan es moria un dia de tardor, d'octubre, aquells moments, fill meu, són morts, no et serveixen de res, t'ho dirà Déu. I quan escombraves la casa amb gran demora i em posava dues roses perquè el teu marit trobés la casa perfumada quan arribés, perquè a mi això no té res que veure amb l'Iglésia, no hi té res que veure. I quan tu un dia vas anar a escoltar, no sé, un concert, una sinfonia de Beethoven, i et vas posar a plorar, i Déu deia, ja em quedes beneït, no serveix de res. Descobrim a poc que això és el que ens endurem. La resposta ja és clara. Tot. No. Tot. No. Hi ha una condició vital. Està clar que la distinció, un pot anar a missa i condemnar-se, deixa'm el que ho he dit aviat per entendre cosa, un pot anar a missa i condemnar-se. Sí, de veritat. I un pot no anar a missa i salvar-se. Això té molta importància. O n'hi ha que encara creuen que els que no van a missa se condemnen tots. L'infern seria ple. Gràcies a Déu, suposo que n'hi ha molts que no van a missa i se salven, no. No estan conformes. David no va a missa mai. Adán i Eva, l'àvia i l'àvia, no hi seran en el cel, no anaven a missa. No, i tindrem van. Tots els personatges que vulguin, Horaci, Virgili, Ciceró, Plató, Aristòtil, tota aquesta gent, i aquests moros espanyols, Averroes, Maimònides, això torna ja, l'eternitat ja. Hi ha molta gent que no va a missa, i és en Déu.
com hem de descendir d'aquest mateix Déu que ha donat profetes a Israel. Els profetes d'Israel no n'hi ha cap de salvat. Isaías, Jeremías, tot això està condemnat, no anaven a missa. El mateix Déu que ha donat profetes a Israel, en els grecs, els va donar filòsofs. Han vist? Això és el Sant Pare, no el Sant Clement de l'Alexandria, no el Sant, li diuen a vegades, no està canonitzat aquest ni pel poble ni per ningú, però pensava molt bé, era de l'Alexandria, un descendent dels grecs. El mateix Déu que ha donat profetes a Israel, que tots els consideraven sants, sants, el mateix Déu ha donat filòsofs en els grecs, vol dir que Plató, Sèneca, Sòcrates, Aristòtil, per Clement d'Alexandria, tenen la categoria espiritual que té Isaías, Jeremies, Ezequiel. Ara ja ens perdrem una mica per aquí, i això va molt bé. De manera que un pot ser que vagi a mi es compleixin els sagraments, que n'han de parlar després, compleixin els sagraments i es perdin. I una persona com Adam i Eva, com un japonès de bona fe d'avui en dia, pot no rebre mai un sagrament i es pot salvar. Perquè quan està la frontera entre el que salva i el que perd, entre l'humà i el divi. I tornem a ser allà dintre i ens preguntem, què és allò que jo m'enduré, me n'emportaré quan em vagi a la terra? Si tu pots dir les misses del diumenge i res més, no aniràs al cel. Aquell que se'n vagi al cel amb la missa del diumenge no se salvarà. I tot el més, tot allò que vas fer de missa, 40 anys de fer de missa, no el dus en el cel. Vol dir que no t'has portat per on tocava. Bé, i la descobrim que en el cel o hi va tot o no hi va res. Però aquest tot, en el cel m'enduré, no ho sé, l'escombrada que vas fer de casa, la lliçó que vas donar a l'escola, les dues hores de mal humor que vas passar repassant la lliçó del meu fill, tot això m'ho duré amb una condició. Això és vital i típicament cristià també. En el cel hi va tot, però tot allò que estigui fet amb amor. Déu és amor. I Déu no pot estimar més que si mateix. I tot allò que hi ha dintre, que són nosaltres i les coses d'amor. És a dir, si tu vas a missa sense amor, la missa no serveix per la teva, no te l'enduràs. I un pensa en la missa de la gent que l'ha escoltat a oïdes misses 50.000 en la vida. I no s'endurà cap a l'eternitat. És ben possible. I al revés. Hi haurà gent que no haurà anat mai a missa i s'anirà carregat a l'eternitat. A l'eternitat. Tot depèn de el que haurà posat en les accions que feia. Tot allò que has fet amb amor és etern. Aquí farem una pàgina de Sant Ireneu que m'agrada citar, però l'hem de preparar primer i abans. I tot allò que fas sense amor, el vent s'ho emporta. El vent. I potser sense amor has fet, tu suposa que has fet, jo no ho sé, una catedral. En aquell temps no la feia mai una persona, però avui una persona, un arquitecte pot fer una catedral i en qüestió de pocs anys. Molt bé, tu has fet una catedral i has posat tot el teu coneixement teòricament, tot com a arquitecte. I una gran il·lusió. Però el mòbil per la qual feies la catedral durant 4 anys és que el govern te donava 200 milions de terres. Això és el motiu. Quan te'n vagis a l'eternitat, aquesta catedral no serveix per res, per tu. A molta altra gent que haurà anat a dintre, els haurà salvat, a tu no. Perquè no has fet amb amor. El vent s'ha emportat el teu treball. Tot allò, ara mateix si vostès fan aquest acte de paciència d'escoltar-me, però tant perquè mossèn Josep els ha obligat a venir aquí, tot això no servirà per l'eternitat. No ens serveix. No hi pensam, en això. I en canvi al revés, allò més senzill, per exemple, també somriure aquest dematí quan t'has alçat d'estir. O per exemple, la primera mà que has donat a un amic que has trobat. Però fet amb il·lusió, amb alegria, amb esperança, encara que potser per dintre sofries i paties. Amb alegria, si has posat amor, això és definitiu, és per sempre. L'amor dona a tot allò que toca una dimensió eterna i definitiva, com Déu.
perquè Déu és amor. I qualsevol acció humana que neix de la zona, aquella zona on no hi ha amor, aquesta zona que encara no és meva, tot allò que és una acció humana que neix d'una zona on no hi ha amor, no té res que veure amb Déu, que és amor i no és etern, per tant, i no se'n du, no se'n va a l'eternitat. Un pensa quan? Un pensa la quantitat d'hores, ara que se compten les hores de les vagues que feien en el país, la quantitat d'hores mortes que portem tots a l'esquena i que l'eternitat no ens servirà per res. L'amor ens fa eterns. Allò que no és amor té la dimensió que té. Però allò que és amor dona una dimensió total. Això de l'escatologia, ara se treu la pàgina de Sant Ireneu, l'escatologia ho té molt clar. Aquest cel nou i aquesta terra nova, ja s'intueix ara el que serà, aquest cel nou i aquesta terra nova són aquest mateix cel i aquesta mateixa terra, la nostra, la creació del Senyor. Aquest cel nou i aquesta terra nova són aquests mateixos, però recreats, la cara tocada i canviada, per l'acció de l'amor de l'home. De forma que quan arribin a l'eternitat, quan siguin eterns aquest cel i aquesta terra nova, fabricats per l'amor de l'home, en aquest cel i en aquesta terra serà l'amor, el clima i l'atmosfera en els quals viurem sempre. Així com en aquesta vida vivim de tan mala manera, l'amor és la dimensió i la cara del cel nou i la terra nova. Deia d'or Sant Ireneu. Doncs no l'hauria de presentar, aquest. Sant Ireneu és un sant grec. Ireneus, Irene significa pau. Ireneu era pacífic. I era un deixeble de Sant Policarp d'Esmirna. I Sant Policarp d'Esmirna era deixeble de Sant Joan Evangelista, l'apòstol que anava a viure més temps. Això vol dir que Sant Ireneu era net de Sant Joan. Això té molta importància. I va emigrar des de Grècia, no sabem com ni quan, cap a Lió, era arquebisbe de Lió, de França, a fer un bon viatge. Des de Grècia, però s'hi va partir d'Esmirna, encara existeix, Esmir, se diu avui en dia. S'hi va partir d'Esmirna cap a França, va viatjar molt, però va ser un gran bisbe. I es va trobar amb els gnòstics, els gnòstics i els agnòstics. En el segle II va morir sobre l'any 180 o 190. I va escriure un llibre que se titula Adversus Hereses, contra les heretgies, contra els heretges. Però ara ve la sorpresa. A un moment donat, Sant Ireneu era un gran sant pare, que era un post apostòlic, però d'arrel apostòlica, ben prop dels apòstols, a un moment donat diu, hi ha cristians que em pregunten, l'Efe és un bisbe, és un sant pare, i té molta de malícia. Tots els grans sants són molt maliciosos. Havien tenint uns ulls, van posant els ulls de sobre, ficaven fins a dintre, no ja sabien. Sant Ireneu parla contra els heretges i ara treu un heretge. N'hi ha de cristians que em demanen, ara surt un cristià heretge, i diuen, escolteu, vos penseu com a bisbe que som, vos penseu que a l'eternitat els homes ens coneixerem i ens estimarem. Això té importància perquè avui, al cap de 1.800 anys, es repeteix. Desgraciadament. Desgraciadament. Vostès intentin fer un sermó una mica vibrant a un funeral. Adeu, gent que plora. Parlin de l'eternitat, però en termes vius. Trets de dintre. No falla mai. Això es pot fer molta de malícia. Jo ho faig amb malícia. No falla mai. Quan surts de l'Iglésia, la gent sempre que algú t'espera i te fan aquesta pregunta. Escolti, pare, vostè creu realment que el tornarem a veure a la mort? Acaben d'assistir a un funeral, són cristians, ja han congregat. Tu has fet un sermó i et pregunto com que dic, vostè cristià, ha volgut quedar bé amb la família? Vostè ho creu que el tornarem a veure?